però sens dubte Pere Maria és una d'aquestes persones que un deu d'admirar per tot el que ha fet per nosaltres i en el cas concret de Benidorm per tot el que ha fet per el nostre poble, perquè encara que totes les seues troballes puguen enmarcar-se en l'àmbit de la història, és cert que tot el que ha trobat ens arrela i es marca culturalment i marca el devenir d'aquest poble. I per damunt de tot, sens dubte, dos de les seues aportacions, no? Eixa troballa a l'arxiu de Simancas, dels fets que varen possibilitar l'arribada de la Mare de Déu del sufragi a Benidorm el 1740, fet fonamental del devenir d'aquest poble des d'aquell moment, i també, com no, tot el que va trobar respecte de la Carta Pobla atorgada per Bernat de Sarrià el 1325. Però Pere Maria no es va quedar només a Benidorm. Hi ha que reconèixer que el seu interès per aquest poble, que era el dels seus avantpassats, que era on va ser feliç en moltes parts de la seva vida, anava també fins a la vila, fins a la Marina Baixa, les seues aportacions d'heràldica, les seues aportacions d'estudis, el seu coneixement també de la llengua, de les nostres paraules, que va possibilitar el fet de ser acadèmic, el traslladar aquesta cultura també del poble de Benidorm i de la comarca de la Marina, almenys als estaments, al diccionari valencià, etc. Són una aportació intangible d'una persona volcada en el que li agradava. Era un jurista, però era a la volta un historiador, era un investigador, era un amant de la nostra terra i de les nostres costums, tradicions i de la nostra història. Era, evidentment, la seva desaparició ja estem notant-la, perquè Pere Maria era un referent, i quan es perden els referents, quan les persones són capaços de tindre tanta saviesa, no? De tant de coneixement, quan desapareixen, malauradament, se'n va moltes coses, en sons comuns, no? Afortunadament, Pere Maria va escriure molt, va aportar moltíssim, són innombrables les aportacions que ha fet, llibres de festes, estudis, publicacions, llibres importants, com els que he citat abans, no? Per tant, jo crec que Benidorm sempre estarà en deute en Pere Maria. I això que ha sigut una persona que en vida ha rebut, jo crec que tots els reconeixements, una qualitat també que no adorna ni acompanya a molta gent, no? Pere Maria ha sigut reconegut tant a nivell de la comunitat valenciana, en les més altes distincions, com també al seu poble, no? I jo crec que això diu molt de la vida que ha portat Pere Maria, que, com dic, sempre serà un referent. Tot Benidorm sap que gràcies a Pere Maria n'hi ha certes coses en les que n'hi ha un abans i un després, no? I jo crec que això dignifica molt la vocació d'historiador, perquè va fer troballes per la seva perseverància, però són troballes que van marcar un punt d'inflexió en l'esdevenir d'aquest poble. Jo crec que això és un valor que no tot el món que es dedica a la història, que es dedica a la investigació, pot aportar, no?, al seu currículum. I Pere Maria va ser així, perquè era una persona molt accessible, absolutament altruista, generós, i per tant, des del seu temperament, va aportar tant i tant i tant que, com dic, no haurà en aquests moments possibilitat d'estar a l'altura com a ciutat que som i com a veïnat que som de tot el que ens aporta i ens aportarà encara, perquè hi ha que aprofundir en tot el que ens ha deixat la figura de Pere Maria Osimos.